Benvinguts al concurs de barres electorals. Anem a veure quin dels concursants té més barra. Primer de tot presentarem les barres. Tenim la barra de Convergència i Unió, Hola, la del PSC, hola, la del PP, hola. la d'Esquerra Republicana, Salut. la d'Iniciativa, Verds. la de Ciutadans, En español, coño. Ciutadanos, Hola. la de la CUP Hola, companys. i la de Solidaritat. Hola, independència. Molt bé, doncs ara veurem quanta barra té cadascú. Començarem per Convergència i Unió i acabarem per Solidaritat. Vosaltres mateixos. Bé, doncs, la meva barra mateix entre 61 i 66, però segur que el dia de les eleccions me dirà més de 68. És que tinc molta barra, jo. Tu lo que eres un nazi. Ei, penjam, on passa, És un feixista. Em puc defensar jo mateix, no cal que em defenseu vosaltres, colla de replegats. Jo abraço els catalans, els abraço, no els dono pel sac. Doncs tenies molta raó, és una mica nazi aquesta barra. Bé, nois, calmem-nos, sisplau. Convergència té entre 61 i 66. Seguim pel PSC. Doncs jo tinc entre 16 i 20. Això diuen les enquestes, però jo crec que el federalisme pot aportar un greuge de la població molt més gran. Jo crec que passaré dels 50. Nois, una mica de tranquil·litat, sisplau. I barra del PSC, sisplau. Digues veritats, no t'inventis coses. Continuem amb la barra del Partit Popular. Mi barra es de 16 a 21. Pero en realidad represento mucho más. Represento a todos los catalanes que se sienten españoles, que es la gran mayoría del pueblo de Cataluña. ¡Viva España! Sisplau, home, limiteu-vos a dir la vostra barra. Continuem per Esquerra Republicana. Bueno, doncs jo tinc una barra de pagès d'entre 15 i 20. Bueno, no està mal, no? Mira que arribes a ser pagesot. Calla, galifardeu! Sisplau, senyors independentistes, no es barallin. Vinga, va, ara li toca el torn a Iniciativa. Doncs el meu interval és entre 12 i 14. Agafa un cagarro i esmorza. Sou molt de la broma, els de la CUP. Sisplau, centrem-nos en el debat. Ara li toca el torn a Ciutadans. En castellano. Ciudadanos. Pues yo tengo entre 3 y 6, pero seguro que saco más, porque la mayoría de catalanes son españoles. Son españoles. Sisplau, prou. Ara li toca el torn a la CUP. A nosaltres ens donen una forquilla entre 0 i 4, però nosaltres segur que traiem alguna cosa. Però és que no ens conformem amb 4, ho volem tot. Sou uns flipats. Prou lluites entre independentistes. Vinga, ara li toca el torn a Solidaritat. A nosaltres, els fills de puta que han creat aquesta enquesta, ens donen entre 0 i 1. Però segur que nosaltres traiem molts més diputats, perquè la gent és molt independentista i nosaltres som l'únic partit que defensa la independència. Molt bé, nois, hem arribat al final del recompte. Ara mostrarem cada barra amb el seu número per saber quin és el que té més barra. Ep, un moment. I qui ets tu? Soc la barra de Nova Esquerra Catalana. Encantat, senyora Barra. Amb vostè segurament ens veurem a les properes eleccions, però ara de moment en el concurs només hi poden participar les barres que es presenten a les eleccions. Convergència traurà entre 61 i 66 escons, PSC entre 16 i 20 escons, PP entre 16 i 21, Esquerra Republicana entre 15 i 20, Iniciativa entre 12 i 14, Ciutadanos entre 3 i 6, la CUP entre 0 i 4 i Solidaritat entre 0 i 1. Doncs aquests són, més o menys, els resultats que hi haurà a les eleccions. D'aquí podem extreure una conclusió, i és que tots els polítics tenen molta barra, una barra que se la trepitgen. Molt bona nit.